Bueno, bon dia a tothom. Benvinguts a la novena Lliga de Closa de l'Escola Puigdàlides. Permeteu-me que presenti el jurat, que el tenim allà a la vostra dreta. De dreta a esquerra... De dreta a esquerra, el senyor Josep Polanco, director dels Serveis Territorials de Girona del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Al seu costat, l'alcalde de Cassà, Martí Vallès. Al seu costat, la Maria Àngels Mir, tècnica de cultura de l'Ajuntament. Al seu costat, el senyor Enric Carau, que ve de molt lluny, ve de Tarragona. Ve de Tarragona, s'ha hagut de llevar, que encara era fosc. Enric, gràcies per venir. Al costat, la senyoreta Elena, ja sé que esteu molt contents, la senyoreta Elena. I la Mariona, que és qui fa de mestre de cerimònies i ajuda els membres del jurat a decidir qui serà finalment el guanyador de la novena Lliga de Rosa. També volem agrair molt especialment a la Mireia Mena, que és la nostra gosadora. La Mireia està aquí al meu costat, que puja aquí, que és qui conduirà l'acte durant tota aquesta estona. Si tu em proposes fer glosa, no ho penso gens, no ho penso gens, perquè sé que aquí m'esperen molts ulls atents. No ho penso gens, perquè sé que aquí m'esperen molts ulls atents. I si tu m'ho demanessis, jo cada dia, per fer gloses amb vosaltres, aquí vindria. Jo cada dia, per fer gloses amb vosaltres, jo aquí vindria. Perquè això és casa meva. Quina vigília, quina vigília, quan jo ahir no m'adormia, que em sou família. Quina vigília, perquè ahir no m'adormia, que em sou família. Les paraules de la glosa se'n van volant, se'n van volant, i jo ja tinc moltes ganes de sentir els cantants. Se'n van volant, i jo ja tinc moltes ganes de sentir els cantants. Els cantants, quan ara cantin, jo escoltaré, jo escoltaré, com un pardal que s'envola fins l'any que ve. Jo escoltaré, com un pardal que s'envola fins l'any que ve. Moltes gràcies. Jo sóc la Mireia. Vagin presentant
Aquest jura
fuig amb unes patates. Aquest jurat és molt bo. Ens heu d'explicar què és per vosaltres les corrandes? Què són per vosaltres? Què, com us sentiu? Què us passa? Va. Anem rumiant, anem rumiant. Encara que estem nerviosos i quasi que no hem dormit, no
Mentrestant, a la Mireia li diré una part de l'escola que ha de posar de dir. Era el despatx del director, Mireia. Molt bé. Ara tu te'n penses una part? Però ja te la dic jo, ja te la dic jo. Li dic una altra part i seguim jugant. Escolteu bé, eh? Segona endevinalla. És l'entrada més bonica, més formosa i més neta, sobretot pels que arriben. Sí, senyor, la biblioteca, molt bé. Thank you.
entrada, molt bé, eh? Fora. Molt bé, ho heu fet un aplaudiment al públic? Ho heu fet molt, molt bé. I un aplaudiment a aquests glosadors, eh? Molt bé. Última prova. Última prova, posa cinquè. Si heu d'aixecar els rètols, feu ara ben enlaire, eh? Que ja és l'última prova dels de cinquè. Aviam. És brutal, eh? Feu foto que és brutal. Atenció! Us quedareu sense veu. Seguim. Atenció. Cinquena i última prova. Explica una mica el llibre de Sant Jordi. Vinga. Mireia, tu ja sé quin llibre parlaràs? Ah. La Mireia quin llibre es va comprar? A veure. Comprar cap bíblia, que ja no passo el rosari, sinó que de nit i dia estudio el diccionari. I per molt que l'estudio, jo és que ja no sé què fer, perquè quan busco la rima de vegades no em ve. Tu ets bona correntista, tu noia a qui mou vals, però jo sé de secretet, però jo sé de secretet. Tens el llibre d'en Pedrals. Però ells el Pedrals no el coneixen. Ets una dona feta i dreta i no els hi has explicat que en Pedrals és un poeta. Tralala.
Escolteu.